Bé, sí. Molt bé. Bon dia a tothom, gràcies per venir, en primer lloc. Em presento, soc l'Oriol De Marcos, coordinador de la Pompeu, de la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, la FNEC. Organitzem conjuntament amb l'Associació Catalana pels Drets Civils aquest acte. Bé, per aquells que no ens conegueu, la FNEC és un sindicat d'estudiants nacional nascut en temps de la Segona República i just ara celebrem els 85 anys. Treballem per a una universitat catalana, moderna i de referència. Bé, a la FNEC reconeixem la influència de la universitat en la societat, tan bona com dolenta. Societat i universitat van de la mà. Quan una universitat sap fer ressonar la cultura i el coneixement, podem esperar trobar-nos un país que funciona. I en una societat malalta, malauradament, trobarem el seu reflex a la universitat. En cert sentit, la FNEC és una manera de fer i d'entendre les coses. És una manera de fer i entendre el paper que els estudiants estem cridats a jugar a la comunitat universitària, per exemple, organitzant actes com aquests. És una manera de fer i entendre la universitat, el far cultural, científic, tècnic d'un país. Creiem que és important participar en les seves institucions per treballar per a l'autonomia universitària i millorar progressivament el seu funcionament. Formem part dels òrgans de govern de la universitat precisament perquè creiem que aquesta és la manera d'aconseguir canvis reals. I, en tercer lloc, i sobretot, és una manera de fer i d'entendre Catalunya. Treballem a peu de canó per construir entre els estudiants una consciència nacional catalana. Al nostre entendre, el progrés no va d'utopies. Una Catalunya lliure, pròspera, culta, la fem i la desfem cada dia a través de les nostres accions. En el nostre cas, aquesta feina ens toca fer-la a la universitat. Acabo aquesta breu explicació sobre la FNEC amb una cita de Josep Maria Esquirol sobre l'associació. Diu: a voltes la nostra força serà les nostres idees, a voltes la nostra protesta, a voltes el nostre recolzament, a voltes simplement la nostra presència. Per tant, aquest és la manera de fer i alhora l'ideal que la FNEC aspira. Molt bé, avui fem aquest acte per apropar als estudiants la situació injusta a la qual es troben homes i dones membres del Govern de Catalunya i líders d'Òmnium i de l'ANC, a la presó i a l'exili. Per cert, dos d'ells van passar per la FNEC, l'Oriol Junqueras i en Quim Forn. Sobre la situació dels consellers i el president, voldria fer una petita reflexió. Sovint es diu que són a la presó i a l'exili per raons de consciència. Sense anar més lluny, l'acte de Llarena de fa uns dies per a Quim Forn i crec que va ser d'ahir mateix per en Sánchez, que se'l mantenia a la presó per independentista. Però crec que hi ha un altre element que no se li dona prou importància i, en certa manera, el resta mèrit a tots ells. Aquestes persones no van dedicar-se només a tenir conviccions. Aquestes persones van posar-se al capdavant per empènyer cap a una Catalunya independent. Van prendre les seves idees prou seriosament per arremangar-se i treballar per aplicar-les. És per això que es troben on són. Tinguem-ho tots present que la nostra força i allò que més tem l'adversari és transformar les nostres conviccions en accions. Bé, i sense més dilacions anem a presentar l'acte. Es dividirà en tres parts. En primer lloc tractarem sobre la vulneració de drets que han patit les persones esmentades. En segon lloc, hi haurà una presentació, una difusió de la feina que fa l'Associació Catalana pels Drets Civils. I, en tercer lloc, que esperem que sigui el més personal de tots tres, és explicar l'experiència que han viscut les famílies i les persones que han passat per això i que estan passant i que segurament, malauradament, durant bastant temps experimentaran. Doncs, pel primer bloc tindrem Anna Forn, filla de Joaquim Forn, i l'honorable conseller Jordi Turull, conseller de Presidència. Per tant, els dos poden... Sí, veniu. I... Un aplaudiment, sí. Bé, i
per conduir la conversa i dinamitzar-la, l'Empar Moliner. Doncs, calma. Doncs gràcies per ser aquí. Us recordo abans que res el hashtag aquest per si voleu fer tuits i en realitat jo parlaré poquet, espero. No m'han convidat per ser la persona que més bé dinamitza, sinó probablement per amistat. Fa molt poc que vaig anar a acompanyar a la Meritxell Bonet a la presó de Soto del Real amb el seu bebè de 8 mesos, amb l'AVE. I mentre ella estava aquells 40 minuts a través d'un vidre parlant amb el seu home i el nen estava allà veient el seu pare, també a través d'aquell vidre brut, doncs jo em vaig estar esperant i vaig fer alguna fotografia de la presó, del vestíbul de la presó. Com que no es poden fer aquestes fotografies, doncs me les vaig guardar en el meu mòbil, però n'hi ha una que em sembla que és com el resum de tot el que està passant. I ara sé que és molt petita, però us l'ensenyaré, perquè això és el vestíbul. Ara, si voleu, us el passeu. Això és el vestíbul de la presó i és una escala que no porta enlloc, com veieu. És una escala que s'acaba amb una paret. I això, d'alguna manera, és aquella presó. Després us el passeu. Si d'alguna cosa ens està servint tot aquest dolor que estan patint les famílies dels presos, els presos, i també les persones que d'alguna manera hem reclamat, demanat això que ells han demanat, per la qual cosa estan a la presó. Jo d'alguna manera tot el dia hi penso, suposo que a vosaltres també us passa. Jo vaig corrent per la muntanya al matí i veig els ocells i dic, ostres, aquesta gent estan tancats a la presó. Hi ha una sensació de molta tristesa, una sensació de dir, ostres, m'han robat la ironia. Ara ha caigut com un taló de vellut sobre nostre que ens impedeix aquells riures d'abans, que era un patrimoni que teníem. Doncs aquest dolor no només ens ha servit per posar de manifest això, sinó també potser per repensar el que són les presons avui. Perquè, d'alguna manera, les presons són injustes per ells, que tenim la convicció tots nosaltres que no la mereixen, sinó també per totes les altres persones que són allà, per petits furts. La presó és un estament del segle XIX. Per quina raó la Txell Bonet i el seu bebè no es poden fer una foto amb el Jordi Sànchez quan aquell nen està cada mes, perquè té 8 mesos, està cada mes aprenent a fer coses? Per què no poden tenir una foto tots junts? Doncs perquè la llei no els hi permet. La llei de la presó no els permet fer-se una foto, perquè no pot entrar un mòbil. Per què no pots entrar un bolígraf si no el faràs servir per res més que per escriure quan vas a parlar amb un d'aquests presoners? Per què quan una persona, això m'ho explicava la dona del Jordi Sànchez l'altre dia, cadascú té petites històries i no m'extendré gens amb això, m'explicava la seva dona i la seva filla que un dia que ells havien anat a Soto del Real a veure'l, un home amb crosses era alliberat aquell dia. I el van alliberar, aquell home amb aquelles crosses, podeu comptar quin delicte havia fet, potser tràfic de drogues, qui sap, i amb 5 euros, a les 8 del vespre, a Soto del Real. I aquell home es va quedar allà, probablement, com que anava amb crosses, va perdre l'autobús, fa un fred que pela, i allà es va quedar aquell home. I elles es preguntaven, ostres, com aquest home pot tornar a reinserir-se a la societat? Que difícil que és que aquest home i les seves crosses i els seus 5 euros puguin tornar de veritat a una vida digna, que és la que es mereix qualsevol ésser humà. Doncs tot això fa que probablement, quan aquestes persones surtin, que esperem que sigui aviat, faci que també puguem millorar les condicions de totes les persones que estan tancades a la presó. Jo no m'extenc més amb això i després, si voleu, sentiu-vos molt lliures de preguntar i sentiu-vos vosaltres també molt lliures de parlar. Ara el que intentarem explicar és la vulneració dels drets, perquè nosaltres considerem, no sé què penseu vosaltres, que aquests drets es van vulnerar ja al principi quan les estratègies de defensa no van tenir ni temps de preparar-se.
Com vulgueu, com vulgueu. Bé, molt bon dia a tothom i en tot cas moltes gràcies a la Pompeu i a la FANEC per organitzar aquest acte i d'això. Bé, com deia l'Empar, des del primer dia ja vam veure que tot ja anava per on ens vam tema que anava. Primer perquè jo recordo, jo era el dia de la Castanyada, anava cap a casa tan tranquil·lament i me n'entero per la ràdio que la Fiscalia ha presentat una querella i que ens necessiten a declarar per l'endemà passat. Per la ràdio. Vale. Per dir aquí truques l'advocat suposo que devia tenir moltes trucades, no hi és, no sé què fem, què no fem. Bueno, a veure quan ens venen a citar a casa. Jo recordo que anava a passar la Castanyada a casa meva germana, que està a Bigues i Riells, per tant no a Parets. I allà no va venir ningú i vam anar tard i d'això. I l'endemà sí, l'endemà venen, l'endemà que era el dia 1 i havíem d'anar, sabíem pels mitjans que havíem d'anar el dia 2, doncs l'endemà arriben allà amb una querella de 100 i pico de pàgines i et diuen que has d'estar a l'audiència el 2 i el 3, sense hora ni res, i a partir d'aquí ens comencem a trucar tots. Has d'anar a declarar a Madrid, per tant no has d'anar a declarar a la ciutat de la justícia, no és allò de dir, bueno, demà a 8:45 del matí marxarem i tot això. Se'ns diu a més que per temes de seguretat no hi anem amb AVE, amb la qual vol dir anar-hi amb cotxe, perquè a l'estació em sembla que hi havia arribat l'Anna Simó i no sé qui més, hi havia hagut molts incidents amb gent de la ultradreta. Hi hem de veure'ns al dematí un moment amb l'advocat, quedem tots amb l'advocat i després parlem com anem a Madrid, perquè a Madrid són 6 hores si hem d'anar amb cotxe. Recordo, Laura, que ens vam organitzar, vam anar conjuntament tot el viatge, un viatge ple de silenci, perquè ja veus cap on va, i després l'endemà cap a l'audiència. Hi havia al mateix temps el Suprem, hi havia el judici dels de la mesa, amb el qual hi havia advocats que coincidien. I clar, no podien estar als dos llocs. I llavors van cridar, en aquest cas van cridar l'Oriol Junqueras, ell va dir, bueno, puc entrar però no tinc l'advocat aquí perquè està el Suprem, que hi havia allà la gent de la mesa. Diu, pues el següent de la llista, Jordi Turull, cap allà dins. I jo dic, escolti, perdoni, falta un advocat. Ara imagineu-vos que jo declaro tota la culpa és de l'Oriol Junqueras. No hi ha advocat, no hi ha... Bueno, se'ns va tallar de seguida. Aleshores, clar, no s'havia pogut estudiar la querella, de què deia, mirat per sobre, a veure on t'apareixies tu. Jo sortia un parell de vegades i en el càrrec des de quan tenia el d'això. Una de les coses que se m'acusa a la querella és que sóc soci d'Òmnium Cultural. Dius, bueno, des de fa 20 i pico d'anys que sóc soci d'Òmnium Cultural i d'això. I per tant nosaltres vam contestar d'això dels nostres advocats i d'allà directe cap a la presó. És a dir, així va ser la història, no? D'entrar directament cap a la presó. I a partir d'aquí sí que entres, el de l'audiència és molt fort, perquè el tracte de l'audiència és, clar, quan no hi has passat mai, doncs és molt dur. És molt dur. Jo recordo la imatge que després, al cap de tenir 5 hores allà al passadís, doncs criden l'Oriol Junqueras, entra cap dins per dir-li quina era la resolució i ja veus que criden el següent i que ell ja no surt. Ja dius, malament. I després et criden a tu i a partir d'aquí et fan anar com una porta d'allà i allà entra la dimensió desconeguda. A partir d'allà ja t'emmanillen per fer 35 metres, diria jo, però vas emmanillat. I recordo que la primera imatge que veig és com registren amb les mans a la paret el Raül Romeva i quan tu vas emmanillat no et fa impressió. A mi la impressió va vindre quan vaig veure la Meritxell Borràs, que baixava el següent i després a mi em feia el que li feien al Raül Romeva i t'emmanillen i després jo recordo que li vaig acariciar a la Meritxell, dic Meritxell tranquil·la perquè feia una cara indescriptible, dic que ens en sortirem i que d'això. I després entres, et tanquen en un calabós mig fosc i et tanquen allà. Evidentment t'han pres el rellotge, les ulleres. Les ulleres per mi no és excessivament... Les ulleres? Et van prendre les ulleres? Prendre, vull dir, te les deixen. Per mi no és excessiu problema, però dels que érem allà n'hi havia uns quants que sense ulleres no hi veu gens bé. La dimensió del temps no passa, no saps si passa mitja hora, si passen 3/4, no sé què. I llavors si sobre de cop i volta la porta de ferro del calabós aquell fos i diuen a prisión. I bueno, doncs cap a prisión. Lo de l'audiència...
els trasllats, tot plegat, després el trasllat et pugen manillat enrere, sense cinturó de seguretat, amb uns seients que rascaven molt, jo queia sobre el Romeva, se t'apretaven manillat enrere, sense cinturó, etc. De tota l'experiència del mes d'allà, els trasllats és el que se't feia més costa amunt. Inclús quan vam tornar a declarar, com que el Tribunal Suprem no té calabossos, doncs vàrem anar a l'audiència una altra vegada. I el tracte allà et tracten autènticament com un altíssim delinqüent, però més enllà. És més, jo he vist gent que té acusació de greus delictes de sang i estan emmanillats endavant, nosaltres endarrere sempre. I per fer 30 metres t'emmanillen, et passen de la Policia Nacional a la Guàrdia Civil, és un tracte que dius, home, d'això, no? Per tant, l'entrada a presó va ser així, va ser amb una querella de 24 hores, allà, no t'escoltaven. Després hi ha això de la vistilla, que normalment la vistilla, que se'n diu, que és quan et demanen mesures cautelars, normalment, com que tu has d'al·legar coses personals, per dir, escolti, no pateixi que jo no em fugaré perquè hi ha una part molt personal de coses d'aquestes, tu no has de fer res si un altre acusat té una situació familiar de no sé què o de no sé quantos. A la vistilla ens van entrar tots allà dins, no hi cabíem perquè la sala de l'audiència és molt petita. Estava tot previst que anàvem cap dins. I a partir d'aquí ja parlarem després de la situació aquesta, però vaja, la situació en què ens vam poder defensar era impossible. I ja veies que hi havia... A més, fixem-nos una cosa, apliquen el 155, et treuen l'aforament. Això vol dir que et porten no al Suprem, sinó que et porten a l'audiència. Es presenta la querella quan hi ha de jutge de guàrdia determinada jutge que hi havia posat dos a la... Ja ho veus, d'això, no? I per tant, lo de l'audiència sí que allà la part que vaig viure jo era de dir, bueno, està tot decidit, no? Vosaltres què us deien els advocats? Bueno, jo la veritat és que la meva experiència a nivell personal i de saber què deien els advocats és una mica diferent que la de la resta, perquè jo era a Londres en aquest moment, perquè aquest any estic allà vivint. I clar, per mi va ser tot molt diferent, perquè a més, jo la comunicació que tinc amb la meva família, que tenia amb la meva família en aquell moment no era tampoc la normal que podem tenir ara o que pugui tenir qualsevol altra persona, perquè, vull dir, les trucades no són les mateixes que, no sé, podien tenir la resta de les meves amigues amb les seves famílies. I, per tant, jo amb advocat realment no m'hi he trobat fins ara els dies que he anat venint a Barcelona, però jo tot aquest tema dels que deien els advocats i no, sí que és veritat que jo aquí em perdo completament. Jo no vaig saber res fins que de cop i volta vaig saber que estava a la presó. Bueno, que se'l quedaven, vaja. Llavors, per mi és diferent, però... És a dir, per mi el que més... O sigui, parlo personalment, perquè jo no soc cap experta de res, però sí que és veritat que el fet d'estar vivint una presó preventiva, en el meu cas d'una manera molt propera, et fa pensar moltes coses, sobretot en el fet del que és la presó preventiva en si. I, de fet, teòricament és així, però després es veu que no. Això ha de ser... O sigui, són mesures que són molt restrictives, perquè aquesta gent... És a dir, ningú t'assegura que després hagin fet res. I no parlo només de... És a dir, no parlo només pel meu pare o per les familiars, o sigui, per tots ells. Parlo també en general per tots els presos. És gent que no s'ha provat, o sigui, encara no s'ha provat. I són mesures que han de ser molt restrictives. I en el meu cas, o sigui, en el meu cas concret, el que he patit, però o sigui, en tots nosaltres, en el nostre cas, això, o sigui, basar... O sigui, hi ha una cosa que està molt clara, i és que tu no pots basar aquesta mesura cautelar, que hauria de ser molt restrictiva, en el que unes altres persones que no ets tu concretament facin o deixin de fer o pensin o deixin de pensar. I això és el que ha passat ara en l'última interlocutòria, sobretot, llavors ja d'una manera descarada, però vull dir, i això és el que no... Això és el que a mi em preocupa i crec que hauria de preocupar a tothom, perquè o sigui, és que no és un tema ja de si defenses o no defenses la independència. Això crec que ha arribat... O sigui, trista... O sigui, em refereixo que sé que sembla que llavors s'hagi de rebaixar totes les nostres aspiracions. No és això el que estem dient, però, clar, és que no cal que siguis independentista per veure que, per exemple, en aquest cas, unes mesures restrictives que haurien de ser personalíssimes no es poden basar en el que un col·lectiu o una persona que no ets tu personalment facin, deixin de fer, pensin, deixin de pensar.
Clar, perquè és que el que vam llegir, no sé si va ser ahir o abans d'ahir, de la interlocutòria sobre el teu pare, deia que no era segur que les persones que sortien al carrer a demanar la independència deixessin de fer-ho. Per tant, estava demanant una telepatia en el teu pare cap a les persones que han de sortir al carrer. Molt bé. Sí. Bueno, perquè és una... Vull dir, jo crec que això és la mostra més flagrant de que ja no es tracta... Bueno, sí, de que això, que ja no es tracta del que ell faci, sinó del que facin la resta. I això és una manera de intentar forçar... I del que ell pensa, també, no? Sí, està clar, no? Vull dir, més ho diu clarament, no? Com que té encara la convicció aquesta, no podem estar segurs que... Així estan les coses. Ara passarem, si voleu, al segon bloc, que l'Associació Catalana pels Drets Civils ens explicarà una mica què està fent i també com podeu vosaltres, o nosaltres, si tenim ganes d'ajudar. I per això vindrà la Betona Comín, que és la germana del Toni Comín, que és a l'exili. No ho sé, no sé si cabeu. Potser sí, no? I ha de venir també la Laura Masvidal, que és la Quim Font. Jo crec que sí, però ja us podeu quedar, no? Bueno, com vulgueu. Com estigueu més còmodes. No, ja tornaré després. Vale, d'acord, ja tornarà després, doncs. L'associació de familiars i altres grups estan fent tot de coses per intentar esmenar o disminuir l'impacte de la persecució i de la repressió que també pateixen i també, com dèiem abans, d'alguna manera patim nosaltres. Ells volen intentar donar a conèixer totes aquelles mesures que la ciutadania pot fer per afegir-se a la denúncia, per col·laborar econòmicament. Ja sabeu que els diners serveixen bàsicament pels viatges, que són molt costosos, d'AVE, tota la trista parafernàlia del dia a dia de les persones que són a Brussel·les i les persones que són a la presó. Hola. No cal que us diguem que l'Estat aquests darrers mesos, i molt abans, però aquests mesos especialment, ha colpejat Catalunya d'una manera molt exagerada i això no només pel col·lectiu de gent que legítimament sortíem o protestàvem o volíem expressar coses al carrer, sinó per tothom, perquè de manera flagrant estan en perill drets molt fonamentals. I quan l'Estat està dient que això ho fa en pro de l'Estat de dret o en pro de la democràcia, l'únic que està dient és que el que vol preservar és la unitat d'Espanya, saltant-se aquest estat de dret, saltant-se fins i tot l'estat constitucional, perquè està fent servir fins i tot els tribunals constitucionals per als seus interessos polítics i fa anar ordres i les deixa de fer anar en funció dels interessos polítics i això és molt, molt perillós. El moviment col·lectiu que legítimament hem presenciat i a més modèlic perquè ha sigut un moviment pacífic, doncs ara mateix serveix com a argument que van construint dia a dia i a poc per dibuixar un delicte que encara no el tenen del tot dibuixat, però que el van dibuixant i van generant un estat d'opinió per construir un delicte que no hi és. I tot això ens ha de fer tremolar bastant a tots com a ciutadans que ens pensàvem que estàvem en un mínim estat que ens protegia, però ara mateix veiem que la justícia no és justícia i que qui ens ha de protegir no ens protegeix. Per tant, també és una mica una crida a tots plegats. De manera espontània, les famílies dels represaliats, perquè de cop i volta ens vam adonar que hi havia gent exiliada i gent a presons, doncs espontàniament ens vam agrupar com a associació amb el nom d'Associació pels Drets Civils, perquè ja no estem reivindicant res més que els drets fonamentals que tenim en perill. I les inicials són ACDC, perquè us ho diem així, perquè si hem de fer accions una mica més potents o reivindicatives,
Doncs no, això li dona aquest punt de batalla, sí. Neix de manera espontània com a plataforma per defensar aquests drets i per fer denúncia de totes aquelles accions, actuacions que els vulneren. Bàsicament, el motiu de l'associació era aquest, i també canalitzar una mica les mostres de suport que rebíem de molts actes que es feien i que també la gent ens volia ajudar solidàriament per crear un fons de suport i donar-li una estructura perquè la gent que ens hem trobat, la persona que a la família potser té una aportació econòmica més alta s'ha quedat sense sou, o la gent que viu a Brussel·les ara ha hagut de buscar-se una vivenda, o n'hi ha que tenen nanos petits, i tot això és un cop fort i per intentar canalitzar aquestes ajudes. Sí, tenim uns estatuts que expliquen bastant bé els objectius que perseguim, que en realitat la Laura els ha resumit perfecte perquè és la defensa dels drets civils i els drets fonamentals i la denúncia quan es vulneren. I és en la situació que estem, amb una vulneració absoluta d'aquests drets. Defensem i promovem la garantia d'aquests drets. Després busquem altres col·lectius també que treballen en aquest àmbit per conjuntament fer aquesta denúncia, perquè, com deia abans l'Anna, ja no és un tema d'independència, sinó és un tema de drets fonamentals i de respecte a la democràcia. I després també vetllem per l'assessorament i la defensa jurídica d'aquestes persones. Com comentava la Laura, també assistim econòmicament les necessitats que es deriven d'aquesta situació i creem aquesta xarxa de promoció de drets civils i drets humans a nivell nacional, a nivell estatal i a nivell internacional. També... Sí, que té una mica la vocació universal. És a dir, la nostra causa és evident i tots sabeu quina és, però és que amb l'excusa d'aquesta causa ara ja s'atreveixen a un delicte d'odi que permet vulnerar molts drets, el dret d'expressió des de molt abans de tot això ja estava tremendament qüestionat i etcètera. Per tant, la vocació és una vocació universal. És veritat que com que el vam crear les famílies i hem anat desbordats, el crees una mica amb una sabata i una espardenya i hem fet poca acció, però ara sí que creiem que és una eina molt important. Juntament amb altres entitats, i ANC i Òmnium, estem intentant plantejar accions que les tenim embastades i que a poc anireu veient una mica per on van les ganes de fer acció, i totes les plataformes de drets que existeixen seria una miqueta aglutinar-les i la voluntat és fer soroll. Sí, perquè això ens passa aquí, però també veiem que passa en altres llocs, és a dir, és una manera de fer de l'estat espanyol. I no és només en contra de l'independentisme, sinó en contra de tothom que no pensa com ells volen que pensi, com es va demostrar divendres i va demostrar ahir amb els autos que s'han fet. També una segona cosa de l'associació, que en un inici no havíem previst, però que ara ens estem trobant que més és important per nosaltres, és com entre nosaltres ens acompanyem, que en aquests moments és molt important. Ens acompanyem, ens donem suport i també ens donem molta força, i cada injustícia que es dona ens dona forces per seguir lluitant amb més energia i amb més convicció. És a dir, que ens encomanem entre nosaltres aquesta capacitat de lluita i de seguir fins a aconseguir-ho. L'associació també denuncia tot el que està passant, denuncia aquesta judicialització absoluta de la política i que s'estan resolent a través del Codi Penal problemes polítics, que això és insòlit i que ho hem de denunciar. Denunciem l'aplicació del 155, que s'ha fet de manera totalment il·legal. Es va destituir un govern, es va suprimir un Parlament i es va convocar unes eleccions de manera il·legal, és a dir, que els primers que salten la llei són ells. Fa 300 dies que estem en una dictadura, és a dir, aquí hi ha una gent que governa que no té cap mena de representació, aquí, siguem-ne clars, vull dir, tinguem-ho molt clar. És així, no?
Jo també volia dir que l'associació, ara em poso on no em toca, però quan estàs a la presó, quan estàs a dins la presó, tu pateixes pels de fora. És així, tu pateixes pels de casa i els de casa pateixen per tu. I el fet de saber que estan associats, que quan se't diu que hi ha un grup de... Feu xarxa i que esteu junts, quan estàs a la presó et dona tranquil·litat, no? Perquè, clar, tu t'ho veus molt vulnerable. Jo recordo quan nosaltres amb en Raül Romeva ens vam portar a una presó que ens pensàvem que era Soto del Real i d'una manera ingènua jo li vaig preguntar en el funcionari de presó, el primer que tens, que una presó vella, una cosa tremenda, li dic, ¿esto es Soto del Real, la famosa presó Soto del Real? Diu, no, esto es Valdemoro, Madrid 3, Valdemoro, fotem a Valdemoro. I llavors quan ens diuen que ens traslladen, i diu, les van a traslladar a Extremera. On està Extremera? I el funcionari em diu entre Madrid i Cuenca. I jo pensava, la meva família s'atablarà molt com per venir i per tot. En el moment que te n'assabentes que hi ha tot d'ajut, que s'han agrupat, etc., a dins també et dona molta tranquil·litat i saps que no estaran sols, sinó que entre les famílies s'ajudaran i generaran complicitat. Ho dic perquè també l'associació és molt important des del punt de vista dels que hi ha a la presó, que els dona aquella tranquil·litat de que la família no estarà a la presó o a fora, no els hi donarà, no estaran sols, perquè al principi pots tenir molta solidaritat, però a vegades això es pot anar apagant com una espelma. I quan em van dir que havien creat aquesta associació, la veritat et dona una tranquil·litat, perquè, insisteixo, des de fora es pateix molt pels que hi ha a dins, però quan estàs a dins et fas un far de patir pels que hi ha a fora. No saps si t'enganyen o no t'enganyen. Aviam, no es pot apagar com una espelma, perquè estem en perill tots. És a dir, l'Estat juga amb molta força i nosaltres només tenim la força de la gent, tenim la força de la creativitat d'aquest país i, per tant, des de l'associació us volem dir que res de cap baix, d'hores baixes, perquè la nostra força, i no és una força de defensa, ha de ser una força d'ofensiva també, des de la nostra potència, que ha sigut sempre el pacifisme, el dret de protesta pacífica i, sobretot, la creativitat del país. Per tant, tots a pensar i a crear i a fer-ho servir no com a defensa, sinó com a ofensiva. I això, si voleu, ens porta al tercer i últim bloc. Per tant, li demanarem que pugin aquí, a veure si acabem tots, si no ja ens estratarem. A la Laura, tindrem a la Laura i el Jordi Turull, que són pare i filla, ella està estudiant dret. El Bernat Asensio, el fill de la Meritxell Borràs, tots el recordareu per aquell tuit, que va fer un tuit amb ell petitet, de dimoniet, aquell tuit que ens va gelar el cor a tots. El Sergi Corbera, que és la parella del Toni Comín, i l'Oriol Sánchez, que és fill del Jordi Sánchez. La Reta Forn, també, la filla del Quim Forn. Ah, no ha vingut, d'acord. Tenim una digna substituta. I el Pol Leiva, que és el nebot del Jordi Cuixart. Seu aquí. Mira, seu, jo em poso en un cantó, posa't aquí, que aquí tens micròfon. I ja està, perquè ara, si voleu, comencem per les famílies dels Jordis i seguim, però es tracta d'explicar una mica això que heu començat a explicar ara tots, que a més avui ja ho sabeu que és el dia que han citat, la justícia ha citat un pallasso. No sé si ho heu vist, un senyor... Sí, que es va posar un nas vermell al costat d'un policia de Vilatorrada i ara anirà a declarar perquè posar-se un nas vermell no sé, deu ser delicte d'humor, ja ens ho explicaran quin delicte és, però vaja, un delicte és. Doncs si voleu comencem per la família dels Jordis, per fer-ho purament ordenat, perquè ells van començar els actes el 20 de setembre del 2017, no? Com vulgueu, Com Sí? Va això, Sí. Tots, I totes? Vale. El dia 20 de setembre era... És que em sembla que... anem de pagar. I només hem d'encendre el teu, d'acord. Sí, és la inexperiència. Això el meu xeto faria millor, però no...
no deixen que Clar, estigui aquí. totes aquestes persones no tenien prevista a la seva vida ordenada haver de sortir als llocs, fer xerrades, que els gravessin, que els coneguessin pel carrer, però i ara s'hi han trobat. Vull dir que són persones que ara estan obligades a explicar-nos coses de les seves vides més íntimes, cosa que els hem d'agrair també, perquè a més no ho fan perquè vulguin, sinó perquè ho necessiten. Doncs el 20 de setembre, clar, va ser un dia tot particular. Jo anava cap a la universitat, allà al taller de músics, i em truca un company, que jo sí que fa temps que estic en política, aquestes coses, ja ho porto de família. Hosti, vine cap a Economia, que hi ha concentració, vaig rebre el mail aquest de la Crida per la Democràcia, que van fer una feina increïble, i vam anar cap allà. Realment va ser un dia super desordenat. Recordo el meu pare trucant, el meu pare és castellano parlant, i recordo, Pol, sobretot no te metas en follones. És el que recordo, la gran frase d'aquell dia, Pol, no te metas en follones. Clar, d'estar allà, de ben bé, no sabia què passava, sí que era un estat de semisetge, la policia entrant i sortint, i la gent cridant, gent a sobre el cotxe, que això ha portat molta discòrdia, el tema del cotxe. Per si a algú no li ha quedat clar, teníem permís per pujar en aquell cotxe, perquè si no tota la gent que estàvem allà no el sentiríem. Vull dir, i per tant, clar, va ser tot un dia molt estrany, de mobilització, ja estàvem una miqueta, ja havien anat a Valls, ja hi havia hagut mobilització i la gent ja estava mitjanament mobilitzada. On sí que va arribar el catacroc més en si va ser el dia 22. El dia 22 va ser el dia que jo vaig fer 22 anys. Me'n recordo estar amb la meva parella menjar-me un ramen increïble en un restaurant japonès i de cop em salta l'última hora del VilaWeb. Clar, què passa aquí? Llegíem, no ho entenia, recordo la meva tieta, la meva mare trucant-me, els meus avis tampoc entenien absolutament res, i més o menys vam anar traient aquesta situació endavant, que arriba fins a dia d'avui, posant-nos d'acord amb horaris de presons, normatives de presons, que ja ho han dit, són superrestrictives, i no només són restrictives, sinó que a vegades rossen l'absurd. I clar, sí que és una situació que tu no tenies previst, sí que clar, eres el nebot del Jordi Cuixart, el teu tiet era el president d'Òmnium, i resulta que ara mateix, a dia d'avui, ets la millor defensa que té el Jordi Cuixart aquí fora. I abans de passar-li la pilota al Sánchez, sí que dir-vos una cosa, i el que ha dit la Laura, que és importantíssim que ho pensem, sobretot, cap baix, no. Desànim, sisplau, el mínim possible. Pessimisme i escepticisme el que vulgueu, perquè ja sabem on anem i com estem anant a parar, que ara van a per nosaltres perquè som independentistes. Però, jo soc independentista, no sé si tothom el que hi ha a la sala ho és, però perquè som independentistes, però qualsevol dia aniran perquè hem fet una manifestació davant d'una farmàcia perquè no tenim llet per donar als nostres fills i filles. Per tant, portem el cap el més alt possible perquè realment aquí fora som la millor defensa que tenen. Sí que hi ha els advocats, que això és més tècnic i tenen més poder, però aquí fora som la seva millor defensa perquè ens necessiten i, evidentment, i em sembla que coincidirem tots, us necessitem. Bueno, jo crec que molt en la línia del que has dit. Primer que sí, que és cert que ells havien tingut, tant el Jordi Cuixart com el meu pare, havien tingut relacions amb la Guàrdia Civil, de que els hi demanaven els dos, i surt avui a un àudio que hi ha de La Vanguardia, de la declaració de l'últim dia, de que tenien relacions amb la Guàrdia Civil i que la Guàrdia Civil els havia dit que procuraven pels cotxes i llavors va ser en aquest moment on tant NC i Òmnium van fer cordons, per tant, en els cotxes en qualsevol moment va estar en perill i que després el fet simbòlic que s'haguessin pujat els cotxes fa gràcia perquè els cotxes en aquell moment ja estaven totalment destrossats. O sigui que potser el destroç material que li podrien haver fet en aquell moment als cotxes és mínim. Recordem que destrossar un cotxe no és presó. Destrossar 20 cotxes no és presó. Cremar-los, no perdem de vista això. Què passa? És a dir, no s'ha de destrossar cotxes, naturalment, però no és presó. Ho dic pels tertulians que ho diuen. No, i això.
Jo també, a partir del 20 de setembre, veus que les coses no comencen a anar com haurien d'anar, però igualment jo en tot moment jo tenia convicció de que no entrarien a presó, fins i tot la segona vegada que els van fer anar a declarar, jo creia que no entrarien, i sí que és el 16 d'octubre, jo crec que sí que és el dia com veus que tot és que es fa realitat el que havien dit, de que se'ls queden, perquè o sigui, el pare havia marxat, que tots pensàvem que tornaria i també, però s'havien portat la maleta per si de cas i la maleta encara està allà. Sí, aquestes coses, sobretot la primera vegada recordo que uns companys meus de Santa Perpètua sí que van anar-hi, es van cascar 8 hores de cotxe d'anar i tornar, i a la segona ja va ser ell mateix que ens ho va dir, vull dir, diu, ens veiem a casa una altra vegada. Són situacions en les que mai t'hauries d'haver vist, però que és cert que les vivim i les hem de viure amb la màxima dignitat possible i amb la màxima, com fins ara, amb tota aquesta saviesa, conscients del país que tenim i del que som, i seguir endavant. Per tant, jo us torno a dir que insistiré molt, de veritat, i em faré molt pesat perquè vull que sapigueu, no us desanimeu, però seguim, sisplau, seguim com ho hem fet fins ara, que ho hem estat fent superbé. I ara, si voleu, ja per anar fent entre tots, donem ja la paraula, parlem dels altres fets, és a dir, els familiars i propi Jordi Turull, el fill de Meritxell Borràs, en Sergi Corbera, que com us deia és company d'en Comín, familiars d'en Forn, és a dir, vosaltres el que teniu és els fets del 6 i 7 de setembre, la convocatòria i celebració del referèndum i les diades del 26 i 27 d'octubre. Les vostres històries, quan vulgueu. Jo en el meu cas m'he posat amb la quota jove, ja ho he vist, de l'associació també, però estic content, gràcies. Escolteu, jo veient també la quota jove, malauradament, doncs això encara em produeix encara més indignació, perquè jo molts d'ells, vull dir, us coneixia de noms, no els he tingut la possibilitat de conèixer personalment, però és que us miro i la injustícia encara se'm fa més flagrant ja, independentment del meu cas personal, de la meva filla de 5 anys, etc. Però és que us miro i són vides truncades, us agradin o no. Vull dir, hi ha un sentiment del que diu el Pol, no? Vull dir, hi ha tristesa, evidentment que hi ha tristesa. Hi ha una vulnerabilitat. Jo veig que aquesta gent, i evidentment que estan vulnerables, però justament aquesta vulnerabilitat i aquesta tristesa la viurem i la conviurem i la compartirem, i és el que estem fent. I això ens ha de permetre tirar endavant, i això ens ha de permetre el que diu el Pol, perquè això no ens agrada sortir aquí. Evidentment que ojalà no haguéssim de sortir mai i que en Sánchez hagués d'explicar això, que els fills dels que estan a la presó, exiliats, haguéssim d'explicar això. No ens agrada gens, però ho farem i ho continuarem fent per la memòria d'ells, per la lluita i perquè hi ha molta feina a fer i perquè contínuament ara és un pallasso, ara és un actor, ara és un rapero i això és un no parar. I qui miri cap a una altra banda, allà la seva consciència, però això és molt gros fins on hem arribat. Perdoneu. Ells tenen una nena... És que tots tenen fills molt petits. Tenen una nena petita... Ràpidament, la meva odissea, que dic, la vostra comença el 6, la meva comença el 27. El 27 a la nit decidim, ens tanquem amb família i decideixes unes situacions més complicades i decisions més transcendentals de la teva vida, no la meva, sinó de la meva filla i del que vindrà. Aleshores agafes força, tires endavant, moltes incògnites, moltes incerteses i aprens a viure amb això. Vull dir, és una incertesa constant, una lluita cada dia, quan t'aixeques, cada dia un pensament, i en el nostre cas a l'exili jo sí que sí que puc cada 15 dies, més o menys 2 cops al mes podem anar a veure el Toni i allà són dies, intentem que siguin dies normals, no m'agrada dir la paraula normal, perquè res és normal, des que hi ha una sola persona a la presó injustament, ja no és res normal, el que sí que busca és una mica la quotidianitat. I aquesta quotidianitat és la que et segueix mantenint la flama i el dia a dia. I en el meu cas encara és més complicat perquè tinc una nena de 5 anys que a poc li has hagut d'anar donant la informació de per què el pare no pot tornar. Perquè el pare no pot tornar, a poc li vas donant unes dosis de realitat. El pare no pot tornar perquè el posaran a la presó. Però per què? Es qüestionen els nens petits, sobretot, ja no són tan petits, però sobretot ton germà, et qüestionen aquesta edat és terrible. Unes preguntes tan essencials i tan elementals d'un ésser humà
sigui blanc, sigui negre, sigui d'esquerres a dreta, sigui immigrant, és igual, són una base, no? Jo sempre ho parlo, o sigui, són unes bases fonamentals i dubto que un pare, una mare, dubto, li pugui respondre diferent que jo davant d'aquelles preguntes. I si ho fa, llavors sí que ja jo sóc d'un altre planeta. Jo per aquelles coses de la vida soc amiga d'ells dos, més d'Antoni que d'ell. Sí. Però en canvi va resultar que, coses de la vida de la gent, va resultar que jo era amiga d'Antoni, però el meu home era molt amic d'ell, perquè ell és escenògraf i coses de teatre. Total, que l'últim cop que vam sopar, quan encara no havia passat res d'això, jo me'n recordo molt, tu te'n recordaràs també, que estàvem allà sopant i hi havia el Toni amb la nena adormint-se. Jo no puc deixar de plorar, de recordar allò, la nena allà. I a més la nena ens va ensenyar vestits i tal, una nena molt presumida, molt simpàtica. I ara penso, me cago en nena, el Toni fa això, allò que la nena s'estava allà dormint, això que fas quan has quedat, cada 15 dies. I se'm fa insuportable. Cada 15 dies, i no vull dir afortunat, però és que hi ha gent que la Txell, els a la presó, els veuen darrere un vidre. Jo quan amb aquest pensament se'm posa al cap, és que encara no em fot ràbia perquè dic, hòstia, encara dono gràcies. Dic, gràcies a què? És que ja parlar d'inclús exili, de trànsfugues, de culpables, o sigui, ja el llenguatge fa tant de mal, només el llenguatge, com s'utilitza, i sobretot ara últimament amb els mitjans que han perdut completament l'objectivitat, que ja és... Aneu cuidado amb els mòbils, per cert, perquè potser... No vull dir que hem arribat a tal punt ja que s'han perdut les formes, les maneres, no? I amb això ja està, i que seguim el mateix. I sobretot, jo quan us veig a vosaltres us vull dir que no esteu sols, no ho estareu fins que això no s'acabi, fins que l'últim surti de la presó. Gràcies, Ampar. Seguim, si voleu, seguim per ordre. Bueno, parlant... Se m'escolta, no? Sí. Parlant d'aquestes dates que deies, jo recordo molt, la setmana del 27 de setembre va ser una setmana com molt convulsa amb tot el que va passar, perquè primer tots eren uns traïdors, després va haver-hi allò de la DUI, i a partir d'allà jo veia que la cosa no aniria bé. De fet, jo sóc una persona molt positiva, jo no creia que arribaríem a aquest punt, ni que ningú hauria d'anar a l'exili, és que ni m'ho plantejava, ni que ningú aniria a la presó. Però jo sempre ho explico, que a mi no se'm cau com un got de realisme fins que jo no veig que els dos Jordis entren a la presó. O sigui, jo aquell dia ho recordo, estant a casa sopant, veure, i dic, no m'ho puc creure. I al dia següent, allò que hi vas pensant i dius, sí, el meu pare anirà a la presó, segur. Que no ho entens, però aquell moment és molt dur, perquè jo... Clar, què vol dir que el teu pare se'n va a la presó? Bueno, ara estàs aquí, però vull dir, en aquell moment dius, què ha fet? No ha fet absolutament res, la gent volia votar, es va fer un referèndum i tot aquí el diu, ara hem de tenir gent a Brussel·les i gent a la presó. Clar, és com, bueno, és molt dur, perquè et sents una impotència de que saps que no han fet res i se'n van a la presó. I ara tu cada cap de setmana, i en el meu cas va ser durant un mes, doncs ves a Extremera i veus, tens 6 hores amb cotxe, 40 minuts amb un vidre, i que quan s'acaben els 40 minuts ja no t'escoltes. Llavors, clar, doncs tot això, doncs a tu, bueno, no sé, és una sensació molt rara que mai t'esperaves viure. I bueno, és com molt injust, és el que dèiem. Perquè al cap i a la fi, estar en aquesta situació és simplement per un referèndum. I ja està. Vull dir, no hi ha hagut ni violència ni res. I bueno, o sigui, a mi personalment se'm feia molt... Bueno, suposo que com a tots, no molt dur. I ara veurem tot el que passa, que encara el dia que inclús quan van sortir, que queden 4 dins de la presó, tot sap molt greu. Perquè clar, és molt injust. Bueno, és que no... Tu estàs estudiant dret. Sí. I què? Jo, mira, com a anècdota us diré, jo l'any passat vaig triar com a optativa en dret penitenciari i execució de les sancions penals, una assignatura que he fet del setembre al desembre. Llavors jo anava a classe el dimarts i m'explicaven com funciona una presó, els drets als presos i per què serveix una presó preventiva. I jo aquella mateixa setmana, el dissabte, me'n vaig a Extremera. I veig que tenen coses que no poden fer. Per què no poden anar a missa? Doncs perquè, no sé, no poden anar a missa. És un dret fonamental que té una persona. Clar, jo vaig a classe i clar, a mi se'm qüestionen moltes coses perquè sembla ara que tu pots tenir uns drets reconeguts, però sembla ser que aquesta unitat d'Espanya que te'n parlen està per sobre de tot. I pot ser que a Espanya hi hagi separació de poders en uns certs temes, però pobre de tu que toquis aquest tema territorial d'Espanya, perquè llavors és igual. I clar, tu això a mi em fa plantejar moltes coses, perquè clar, veig que el que a mi se'm pot explicar a classe i tot, cap i a la fi està en mà de 2 o 3 persones que estan al govern o estan al poder
i si volen doncs ho poden vulnerar tot, que és el que estem dient doncs, tota l'estona. Que és un tema que ens ha de preocupar més enllà de ser o no independentistes, és un tema de drets fonamentals. Tancar algú per les seves idees, encara que alguns vulguin negar-ho, és evident. I més veient els autos del Jordi Sánchez Bahí o del Ford divendres passat. Jo crec que és molt preocupant. Molt. Ahir ens explicaven d'un professor de dret processal a classe, va dir, si voleu aprovar l'assignatura, no mireu la televisió. És que és així. No, és que sí. És que... Sí, la idea aquesta de quan... L'expressió fer dissabte ve perquè quan es van expulsar els moriscos de la península Ibèrica, una de les tantes activitats que... Doncs es vigilava perdó, els jueus, vull dir, es vigilava que els jueus en dissabte, que havien de fer el sàbat, doncs que la gent es posava a treballar el dissabte per demostrar que no era jueva, per tant, que no li passés res, i dissimular una mica i fer veure que... I ells també ho feien, per salvar la vida. I una mica tens aquesta sensació, que tocarà abjurar de les idees pacífiques com amb la Inquisició, no? Què més caldrà, no? I no només abjurar, ser creïble, no? Perquè una de les altres coses és que, clar, ha abjurat i ha reconegut que la via unilateral no, però és que no va ser del tot... Clar, aleshores ja vas en uns termes tan subjectius que dius... Bueno, vale. Què més? Va, Bernat. Jo parlaré, com tots, a nivell personal. Tot comença, és el que ha dit la Laura abans de la declaració de la d'avui. Ma mare és una dona molt forta, però aquelles setmanes, és les pitjors setmanes que he vist d'ella en la meva vida. I, agafa i diu, mira, Bernat, proclamem la d'avui no, però jo me'n vaig a quedar aquí. I jo, perfecte, que li dono un cop. I començo la uni la setmana que ve, no sé res d'ella, i em ve un de la uni i em diu, Bernat, què tal ta mare per Brussel·les? Ma mare, on? Sí, a Brussel·les. Però tu què dius? Que s'ha anat, que volia estar tranquil·la, que portava uns... No, que està a Brussel·les. Jo, pum, arribo a casa i sí que està a Brussel·les. Arriba el dia de... Com es diu? De Tots Sants, no? I, no hi ha ma mare, tots a la taula, i els grans diuen, sopem ràpid, que d'aquí una hora i mitja marxem. Marxeu on sí, han declarat a ta mare parlar, doncs apa. Res de panellets, Tots Sants de puta mare, perquè ens entenguem. I, sí, és que tu m'ho has de prendre amb ironia perquè si no, no sé com prendre tu. L'endemà la tanquen a presó, tal, i l'anem a veure, i el primer o el segon dia que l'anem a veure, això de que aquí ens trobem al tren, a Iseta. Cap, pum, sí, molta mala llet. I el marit de ma mare, el Pere Carles, diu, controleu-me perquè si no em foto aquí jo a cridar, perquè t'agafa una ràbia interna que és massa. Mon germà, que és més petit que jo, ara ja té els 18 anys, però és un noi molt callat, no diu res, i tal com surt de la presó se li veia amb una cara vermella plorant i diu, Bernat, és que et diria coses que sé que no he de dir, ara el tancaríem per odi, i per tant, res. I ma àvia, tornant amb el tren, me'n recordaré tota la vida, i diu, mira, nois, us diré una cosa. Sabia que l'avi, el meu avi va morir l'11 de setembre, sé que l'avi havia de morir, però això de que deixem a la Meritxell a la presó és una cosa que no em puc ni arribar a imaginar, i només de pensar-hi és un drama. I ara, jo la tinc a casa, però qui em diu a mi que tal com va l'assumpte no la tornaran a fotre dins? Perquè tal com pinta, jo soc superoptimista, però en aquest cas, veig que els números els tornen a entrar, i només per pensar el que pensen. És tot molt cruel, Com a tracten allà a la presó, tot, és com... Tu també creus que tu veus tan malament com ell, Turull? Turull? Turull primigeni. Vale, jo. Aviam, jo soc positiva. Jo penso que no, perquè és que en el fons no hi ha delicte, és que és impossible. Jo crec que és més una amenaça d'aviam què fa el Parlament ara. Jo ho veig així, o el futur govern que faci, és una amenaça. Per mi és això. Ara, clar,
jo tinc esperances que surtin, perquè si d'aquí poc no surten els 4 que en queden, jo ja em veig que els tancaran. I potser 5 anys o els que siguin, no sé. Jo això que diu la Laura que és una amenaça, vull dir, també ho veig així, em refereixo una mica també al que deia abans, que és una amenaça, però no només pel que facin al Parlament, és una amenaça per tots nosaltres, perquè ells estan tancats allà perquè són independentistes, perquè pensen el que pensen, i aquesta amenaça és per tots nosaltres, per tothom que pensa diferent que ells. I també recollint una mica també el que s'ha dit, avui som nosaltres, però que demà serà algú altre, fins que sigui, fins que tothom pensi com ells volen que pensin. I llavors el que a mi em preocupa és que veig que els que més o menys som, o la gent independentista, estem molt acostumats a mobilitzar-nos per demanar una cosa que nosaltres creiem que tenim, per exemple, o el dret a decidir, que ja no érem només independentistes, sinó molta gent no independentista també estava mobilitzada per demanar el dret a decidir. I ara jo crec que també, o sigui, nosaltres estem més acostumats a mobilitzar-nos, doncs hi ha molta gent que també veu que això que estan fent és una aberració. Llavors tota aquesta gent també crec que entre tots hem d'aconseguir que també es mobilitzin, perquè potser no tenen aquesta cultura de mobilitzar-se tan arrelada i és normal perquè fins ara potser no han vist que fos necessària, no havien de reclamar res, però és que ara trobo que és que és així, tot està en perill i per tant la meva crida és que tots aquells que, segurament aquí la gran majoria som independentistes, però segur que tots tenim amics que no ho són, i que veuen que això que s'està fent és una aberració, però que potser com que no estan tan acostumats doncs no es mobilitzen tant o no denuncien tant. Això crec que ha de ser una denúncia constant i hem d'aconseguir que tota aquesta gent es mobilitzi i ho denunciïn constantment. Però molts amics nostres que no són independentistes, que van votar no al referèndum o que no van votar, van anar a la manifestació aquella de la llum. Però el que passa és que ara la sensació potser, no sé què penseu vosaltres, és que què fem? Anem al tren amb el llaç groc? Això reconforta, és veritat, perquè tu veus el tren algú amb el llaç o el tramvia, algú amb el llaç, i dius, mira, doncs gràcies perquè no sempre és senzill això, perquè algun cop jo vaig veure una pobra noia que anava amb un llaç i era l'època en què encara hi havia els piolins aquí i jo sospito que l'home pel cabell que duia era un d'ells, però la va començar a insultar, ojalà te mueras, que te atropellen. I aquella pobra noia se'n va abraçar. No sé, què més podem fer a part d'anar amb el llaç? Que està molt bé, però dic que és veritat que estem una mica descabezados. Jo sóc més pessimista que tots vosaltres. Jo crec que, en el fons, quan rasques, i això n'hi ha que ho vivim molt personalment, perquè evidentment el goteig és permanent. Jo ara mateix estic en llibertat sota fiança. Jo crec que hi ha una operació de l'Estat, del govern de l'Estat, que ens movem en els drets fonamentals des de la por. Correcte. I el primer que hem de fer és no tenir por. Perquè una societat que té por és una societat acabada. I per tant, fixeu-vos que ara hi ha molta gent que abans de fer una cosa, o abans de fer un tuit, o abans de dir alguna cosa, ai vols dir, ai potser, ai no sé què. I per tant, jo quan l'altre dia vaig sentir que un representant deia al president del Parlament, cuidado que tens 2 fills, és això. És això. És això. I llavors, per tant, no és tant de l'acció de si fem això o fem allò o es fa l'altre, sinó que no ens podem permetre el luxe pensant en els que venen i en els que hi ha, i per això nosaltres, molts dels que hem estat a la presó i els que hi ha pensant en el que ve, no podem dir i conformar-nos amb dir deixem que hi hagi una societat que amb un text escrit hi hagi molts drets fonamentals, però que a partir d'aquí els utilitzi, els en gaudeixi des de la por, perquè llavors no hi ha drets fonamentals. I és així. I per tant sí que nosaltres, o en el meu cas, el goteig aquest de les sensacions que tens, el que fas el gran esforç és per no encomanar-les. Però clar, fixa't, a nosaltres se'ns acusa de 2 coses. Una, per fer un referèndum. Fer un referèndum va estar despenalitzat expressament pel govern de l'Estat, dels socialistes. Fer un referèndum, col·laborar en un referèndum, participar en un referèndum no és delicte. El PP ho va penalitzar, el PSOE ho va despenalitzar
I el Tribunal Constitucional va dir que allò que havia fet el PP de com volia penalitzar un referèndum era inconstitucional. I l'altra cosa que se'ns acusa és de fer una votació al Parlament de Catalunya. I hi ha una llei que és orgànica, que és l'Estatut de Catalunya, que diu que els vots dels diputats és inviolable. És a dir, se'ns demana 30 anys per fer dues coses que no són delicte. Estem aquí. I llavors, clar, quan tu coneixes a les persones, doncs encara, les que encara hi són, pels que hem sortit, penseu que tens un remordiment de consciència. És a dir, jo crec que la sortida de la presó que van fer els que vam sortir, crec que és la sortida de presó més trista que hi ha hagut mai. La més trista que hi ha hagut mai. I aquest remordiment de consciència, que el tens, que encara hi són a dins, doncs, i coneixent-los a tots, perquè els coneixes a tots, en Quim ens feia de germà gran en el Josep Rull i a mi. Ens calmava, perquè hi havia dies a la presó que estaves allò excitat i d'això. Però coneixent, clar, jo et parlo pels que ens coneixem allà a Extremera, després hi havia la Meritxell i la Dolors que patien molt, per dir, què deuen fer les noies? No en sabíem res, perquè estaven al Calameco, i els Jordis, doncs ells eren els que ens podien explicar coses nosaltres, però ells ja estaven a sota del real, no? I per tant, el paradigma és aquest. Vigili el que fa que té 2 fills. Això és el que està fent l'Estat. I això no es pot admetre. Per tant, quan dius amb el llaç groc n'hi ha prou o no n'hi ha prou, nosaltres els que hem passat per allà, totes les mostres de solidaritat, de veritat que les agraeixes, el de les cartes, de veritat que la presó t'ajuda molt a mantenir-te mentalment viu, perquè la presó et redueix molt mentalment. Jo sempre explico una anècdota que un dia, quan portàvem 3 setmanes a la presó, li vaig preguntar al Josep Rull, perquè està 16 hores tancat en una cel·la, 16 hores cada dia. Li dic, Josep, tu te'n recordes? Imagineu-vos la pregunta que li vaig fer, que ell al principi va riure i després em va dir, home, és veritat. Dic, Josep, tu te'n recordes com s'enviava un WhatsApp? Ostres. És això, Perquè evidentment desapareix el mòbil, desapareix tot, no hi ha ordinador, no hi ha res, no? O tu vols enviar una carta, no sé, a l'Empar Moliner i dius, a veure, jo ara per aconseguir l'adreça a l'Empar Moliner, l'únic recurs que tinc és la trucada de dir-li amb qui parli, si amb la Laura o amb la meva dona, d'aconseguir-me l'adreça, que t'has d'esperar l'endemà perquè et donguin l'adreça. Tot va d'aquesta manera. D'altra banda, jo et puc enviar una carta a tu que no arribarà. Arriben, però no sé amb quin criteri arriben, perquè jo rebia cartes amb dates molt diferents. Després, quan vam sortir de la presó, ens van donar 2 caixes plenes de les que no ens havien pogut entregar, perquè allà registren qui l'envia i el remitent, però les cartes han ajudat molt, perquè encara que no coneguis la persona, només amb el remitent, veus una persona que t'envia una cosa, jo què sé, de Pineda, a tu et ve un record de Pineda, una persona que coneixes, et trasllades ni que sigui per una estona allà, i a més estàs tota l'estona ocupant. Per això, però sobretot no podem acceptar aquest relat que vol fer el govern de l'Estat i amb tots els seus ressorts i amb tota, diguem-ne, la seva col·laboració mediàtica d'aquest continu de vigileu. És això, perquè si tu et mous en els teus drets fonamentals des de la por, no hi ha drets fonamentals. És així. I jo, per tant, el que dic és, i abans s'ha dit aquí, ara va per això, però més endavant pot anar per moltes altres coses. I recordo un comentari, amb això acabo, un comentari de funcionaris de presons, perquè amb això de la presó hi ha diversos mons diferents. Hi ha el món que és Soto del Real, que és molt diferent al món Extremera. Per què? Primer perquè, home, 16 hores a la cel·la i que ho puguis compartir amb en Josep Rull és molt diferent que 16 hores a la cel·la amb una persona que no coneixes. Molt diferent. I a més, doncs, d'això. Després perquè el mòdul del costat, al final sí que ens van deixar anar a missa. Al principi ens van dir, des d'arriba no us prohíben que salgáis, perquè era la manera de... Però, quan venen advocats, et solen cridar tots i és la manera que et puguis veure, almenys et sents físicament a la vora. Jo recordo que amb en Quim i amb en Romeva, 2 mòduls diferents són 2 mons diferents, però hi havia un vidre, i això sembla aquelles pel·lícules que has vist d'èpoques que et pensaves que no viuries mai, allò de saludar-te pel vidre, d'allò de saludar-te, o a vegades tu des de la cel·la els altres baixen a baix al pati, veies el Quim o el Raül i els cridaves d'això, i amb ganes que et sentissin per poder-te dir hola.
tot bé, no? Però un funcionari de la presó em va dir a veure si guanyeu. Diu, perquè darrere la vostra excusa s'estan perdonant, silenciant tots els estropicis que està fent el govern del Partit Popular. Hombre, i tant. Val? Ho dic perquè... Els hi priven de veu. I com més empresonament i més por i més condicionants hi hagi, menys veu tindran la gent que ha liderat això. I per tant, tots nosaltres hem de ser líders i portaveus d'això. I molta més confiança en nosaltres mateixos, que és el que dèiem. Mentre més ells van aplicar el 155 i van dir el 21 de desembre aquesta gent no se n'en sortirà. Digues, Bernat. Bueno, jo també anava a fer una reflexió, no? Això per què està passant? No és perquè siguem independentistes, que és obvi, però tots aquests tios ens odien només pel sol fet de ser del nord-est de la península ibèrica perquè som catalans. És a dir, pot ser del sí o del no, però aquests tios no ens suporten. I som... El que va passar, el que va fer el conseller d'Interior amb els jihadistes, que vam demostrar que tenim el cos de policia, un dels cossos de policia més bo de tota la Unió Europea, que va ser capaç d'aturar l'atemptat en 2 o 3 dies, van agafar i ho van parar, van dir, hòstia, que aquests tios són potents, i després l'1 d'octubre. No va haver-hi referèndum, no? Jo vaig votar, jo que sabia vam ser 2 milions, no? 2 milions de persones votant, 2 milions i picos votants, i aquí no és un referèndum, no? Les urnes hi van ser i nosaltres vam anar a votar i els hi vam guanyar la cara. I això és el que no ens perdonaran i no ens perdonaran mai. Mireu, doncs, aprofitem que queden uns minuts per si algú de vosaltres vol fer preguntes, reflexions, dir el que sigui. Tenim un micròfon, mira, doncs, si vols ja ho vaig fent, els hi vaig portant... Mira, ell vol dir alguna cosa. Hola, bon dia. En primer lloc, dic que és molt trist que ens haguem de trobar aquí per motius com els que estem intentant arreglar, no? Però bueno, ja que la vida ens ha portat a conèixer-nos, doncs, i el que deia vostè, Jordi, sobre que no hem de tenir por, em venia al cap ara quan vostè, a l'època de l'Artur Mas, va anar amb no sé qui més, eren 3 que van anar a Madrid a dir-los i que vostè els va dir que esto que aquí trabajar i callar s'ha acabat, perquè és el que pensem tots. Vull dir que això que la por no es pot tenir, perquè et paralitza i per aquí... Jo tinc 33 anys, he passat èpoques de la vida que doncs sí, la por i els sentiments aquests de que no puc, et paralitza i no acabes fent res. Però no podem, jo m'agrada pensar, aviam si això serveix, pensar que aquesta paròdia que estan fent és la crònica d'una muerte anunciada, que hi ha un llibre que es diu així, doncs aviam si acaba sent, no? Hem de confiar perquè el noi el tenim, vull dir que... I, doncs això, no? I sobretot et recordava vostè, Jordi, que deia això que va anar a Madrid i deia, esto de trabajar aquí i callar s'ha acabat, perquè és així. Treballar, pagar i callar. És això, sí. No, perquè no dic no tenir por, no vull dir que s'hagi de fer no sé què, l'únic que dic és que hi ha uns drets bàsics de llibertat d'expressió, de manifestació, de reunió, de tot això, de drets que tens reconeguts. Els diputats i diputades tenen el dret a votar i hi ha diversos diputats i diputades, no han de tenir por a l'hora de votar. Per què? Perquè el dret del vot és inviolable, està consagrat. I aquesta és la qüestió. Jo no dic que es faci no sé què, perquè també jo crec que pot haver-hi algú que li agradaria que hi hagués gent que perdés la paciència i fes allò que nosaltres no hem volgut fer mai ni farem mai. Perquè el que et dona la consciència tranquil·la, i això és el que també et fa estar i aguantar la presó quan hi ets, de dir, perquè una cosa és dir, he fet un delicte i m'han pillat, tu. Llavors la situació a la presó és una cosa. Però quan tu tens la consciència tranquil·la, de dir, jo no he fet cap delicte per estar a la presó, no n'he fet cap.
doncs això et dona fortalesa, et dona molta fortalesa. Et genera impotència perquè, clar, tu estàs a la presó i comptes al revés que els presos, perquè, clar, allà els presos em deien a mi em queda tant, i tu deies, bueno, jo no sé com m'hi estaré, tu comptes enrere i jo compto endavant. És a dir, tu dius, em falten 3 setmanes i tu dius, jo ja porto 3 setmanes o un mes o tal, no? Però sobretot vol dir això, una societat que l'atemoreixin, i el govern de l'Estat, quan fa aquestes declaracions en el president del Parlament, que hi tornen i cada dia, vigili el que fa amb la investidura, vigili el que fa, vigili, que vostè sap el que s'arrisca. Quan veus que torcen el dret amb el del Tribunal Constitucional, que el Consell d'Estat diu, escolti, que això no porta enlloc, els lletrats, etc. A tu t'acusen de que no fas cas als lletrats del Parlament, però diuen, no, però per anar contra aquesta gent ens assaltarem el que faci falta i vigileu el que feu. Doncs no. Escolta, nosaltres vam sortir de la presó i vam dir que faríem 3 coses. Quan ens vam despedir del Quim i de l'Oriol Junqueras, vam dir farem 3 coses. Una, passar-nos el dia donant les gràcies a tota la gent que porti el llaç groc i a tota la gent que ens ha enviat coses, perquè mai ho podrem agrair prou. 2, 24 hores al dia de campanya electoral per tombar i guanyar els del 155. I 3, no parar del que convingui, des del punt de vista de suport jurídicament, etc., i venir-vos a veure, com ho hem fet periòdicament, perquè podeu sortir d'aquí. Algú potser volia que ens anéssim a casa retirats al sofà i tot això. Això hauria sigut actuadesa, però tenim la convicció de que no hem fet res dolent. I això és el que ens hem de moure en aquests termes de no moure'ns en els drets fonamentals des de la por de ai, què ens passarà, perquè allò ens està. El que també és cert, és una reflexió que jo volia fer, del poder del llenguatge dels mitjans de comunicació, el poder que tenen. Jo he vist infinitat d'articles, infinitat d'expressions que diuen el amarillo separatista. Clar, hi ha una imatge que ha plogut tant des d'aleshores i realment no ha passat tant de temps. Jo recordo les imatges del 3 d'octubre, com va haver-hi l'aturada de país general. Jo soc de Santa Perpètua de Mogoda, del Baix Vallès. La gent de Parets també ho sabeu, i sabem el pa que s'hi dona. El 21 de desembre va passar que va arrasar Ciutadans, però vull dir, Santa Perpètua, la plaça de l'Ajuntament de Santa Perpètua, que és un poble que generalment és una miqueta dormitori, estava plena, però estava plena no d'estelades i de senyeres, que també, sinó estava plena de banderes espanyoles. És una imatge que van a buscar aquesta famosa fractura social que s'han inventat, la van a buscar i la busquen ells. Per tant, hem de ser més militants d'aquests drets que estem dient que s'estan vulnerant, perquè clar, ens faran creure que sí, que ara aniran i diran, portes llaç groc, pots ser independentista, hòstia, no. Jo tinc un amic meu que és escepticisme amb tot, molt, no sé si serà un gran metge, però en canvi no té cap problema en dur el llaç groc, perquè entén que aquesta gent que heu estat a la presó, o el motxet que encara hi és, estaven defensant els drets de tots. I ell va anar a que possiblement li partissin la cara l'1 d'octubre davant d'un col·legi. Per tant, intentar vèncer aquest relat de la fractura social, perquè en aquest país ha provocat més fractura social al Barça i al Madrid, que independència sí, independència no. I això hem de tenir una miqueta més clar i ser de tots una miqueta més candelians, aquests drets que s'estan vulnerant. Hola, bon dia. Hola, Jordi. Com estàs? Bé, em presento, Josep Ramon García Cerqueda, 52 anys, activista des dels 16 anys, militant de Convergència de fa 33 anys, cap de la JNC, gran amic de Joaquim, gran amic del Josep, del Pep Rull, gran amic de Turull i de la Meritxell Borrà, que he fet campanya a Hospitalet amb la teva mare. Un activista de peus. Jo ja als 16 anys ja vaig anar a Ginebra a demanar la llei d'autodeterminació amb la Crida, amb la qual estava el Jordi Sánchez. O sigui, tenim aquí molta lluita a fer i una prèvia. Els incults que toman hierba por la mañana, que no sé si toman hierba o cagan mierda, però bueno, ja en parlaríem, no saben la veritable història, ja tu t'has rigut, la veritable història del llaç groc. El llaç groc ve d'uns fets històrics i del desig que els soldats americans tornessin a casa seva, després de la captura, lluita o encarcelament. Hi ha altres històries que venen del llaç groc. Passa que, com que són incults i no tenen ni idea i només tenen un idioma, que és el castellà, ja parlen malament, doncs no tenen aquesta diversitat plural que tenim nosaltres. Permeteu-me que pugui ser
obert aquí. Em sap greu veure't aquí, com dius tu, Jordi, perquè aquí tu estàs en un estat de neguit i d'humiliació, perquè tu hagués de sortir fent un pagament d'una sota fiança i, evidentment, acceptant i humiliant-te, acceptant un acord que, segons tinc entès, vas haver d'acatar el 155 i dir o no dir que no tornaries a fer més o menys un acte d'humiliació personal. No es pot permetre. No es pot permetre que aquesta situació passi al 2017 i que tinguem un poder tan reactiu, perquè no estem visquent una democràcia. Estem tornant a un franquisme real. Permeteu-me que ho digui d'aquesta manera. Ara, dret, Catalunya, Associació Catalana pels Drets Civils, no hem de tenir por. No poden amenaçar per televisió. Ten cuidado que tienes los hijos. També nosaltres podem dir, ten cuidado que sé dónde vives. Però clar, no entrem en el lloc. Ara què cal fer? Tenim la possibilitat de constituir, investir el president... Perdó, agrairíem una mica més de brevetat. Molt bé, doncs això, la pregunta. Perdona, Empar, pregunta. Acabem. Com engestim aquesta qüestió? Què fem? Sí, clar, a mi em preocupa, Jordi. Jo he estat plorant, perquè jo s'estimo. Hòstia, hem fet molts anys de campanya. He fet aquest somriure perquè veig allà molts mitjans de comunicació i, evidentment, ja... Però mireu, hi ha una cosa que ens fa... que molts estan interessats en trencar-la i que no la trencarem, que ens fa políticament, democràticament invencibles, que és la unitat. I demanem confiança. Demanem confiança per sortir-nos d'aquesta situació. Crec que tenim motius per demanar confiança. El president, com va passar la qüestió de confiança, va parlar d'allò de la cadena de confiances per tirar endavant. I quan hi ha cadena de confiança i d'això, per tant, jo no et donaré la primícia de com ho farem, no em correspon, però només et dic que feu confiança, que estem i que ara no ens mou altra cosa que poder-nos en sortir, malgrat l'Estat fa servir coses que no les hauria d'haver fet servir també en un estat de dret el mateix govern de l'estat espanyol, però ho arreglarem. Donem l'últim torn de paraules, si voleu. Em sembla que hi havia una noia... Doncs dos. Tres. Jo potser us hauré d'abandonar d'aquí uns 5 minuts així, per anar a les meves activitats. Jo? Digueu. Hola. Jo soc estudiant de periodisme i dret, que això és context que en certa manera tampoc importa. Heu parlat de lo important que és parlar amb els discrepants, amb tots els que d'alguna manera o pel que sigui som catalanistes, però per diferents motius que no venen al cas no som independentistes, com és el meu cas. Llavors jo... Gràcies per haver vingut abans de res. Abans volia dir que jo soc enorme partidari del referèndum, crec que és superimportant votar amb això i amb moltes altres coses, però amb una cosa com la identitat d'un poble especialment, que procuro condemnar qualsevol actuació, ja sigui del jutge Llarena, jutge Lamela, que veig que hi ha una campanya absoluta que s'ha perdut el nord jurídic i s'actua d'una manera absolutament política. Intento fer-ho sempre absoluta solidaritat amb vosaltres i amb tot el patiment que estic segur que teniu, perquè simplement com a ésser humà, encara que no combregui amb les vostres idees, també entenc i empatitzo molt amb el vostre patiment i també procuro que amb tots aquells amics meus que no són independentistes, que potser no fan aquestes mateixes reflexions, intento sempre fer pedagogia perquè entenguin i procurin baixar del nostre burro i que tots, d'alguna manera, puguem arribar a posicions més d'això. Però, clar, jo penso que hem d'encarar a vegades conflictes encara que siguin un punt incòmodes, no? Llavors, la meva pregunta seria, què ens diríeu a mi i a potser tots els no sé si 1 milió o 2 milions, que amb les lleis del referèndum ens vam sentir d'alguna manera vulnerats o ningunejats, o que aquella no era la llei amb la que nosaltres ens sentíem identificats, no? Encara que ja dic que jo soc molt pro referèndum, però jo hagués volgut potser una altra mena de referèndum, que no sé fins a quin punt és possible, podríem debatre. Tots l'hauríem volgut, una altra mena de referèndum, clar. Ja. Però jo tinc la sensació que aquell dia molts vam sentir com, ostres, un punt de... Ai,
això no és com si de vulnerabilitat o de... no sé. No sé si m'he explicat prou bé, igual no... Tu vols dir el que va passar el 6 de setembre? Sí. Jo t'explico perquè... El dia 1 d'octubre vaig sortir... El 6 de setembre... Però em vaig emocionar molt amb tot el que va passar i, ostres, jo veia allò i deia, ostres, jo vull ser dels que aplaudeixen. T'explico la llei del referèndum... A les àvies quan van a votar i no dels que et peguen. T'explico la llei del referèndum com va anar. Ho dic perquè moltes coses acaben així, perquè els mateixos que es queixen de com van el 6 de setembre són els que van portar el 6 de setembre. Nosaltres sortim d'unes urnes del 27 de setembre, es fa la majoria, es fa l'acord amb Junts pel Sí en aquest cas i la CUP, i diem de començar a fer, perquè era el nostre compromís, de fer una sèrie de lleis que són les que en deien de les lleis de tot el tema de la transició nacional, una d'elles la del referèndum. Com proposem començar a fer aquesta llei? Amb el que se'n diu ponència conjunta, és a dir, amb un full en blanc i que tots els partits hi puguin dir la seva. Què fa Partit Socialista, Partit Popular i Ciutadans? Se'n van al Tribunal Constitucional perquè impedeixi ponència conjunta. Una altra cosa que fem, reformem el reglament del Parlament de Catalunya perquè aquella llei, en comptes de tramitar-se durant 6 mesos, en un mes es pugui tramitar i aprovar, perquè ens havien portat en aquest límit. Ens van suspendre la ponència conjunta, que vol dir un full en blanc i que tothom hi pugui dir la seva. Què va fer el govern de l'Estat? Què va fer el Partit Socialista, el PP i Ciutadans? La lectura única, portar-la dient que aquella reforma del reglament era inconstitucional. Per cert, mentre jo estava a la presó, el Tribunal Constitucional va dir que aquella reforma era constitucional. Llavors, l'únic recurs que ens van deixar per nosaltres poder fer allò que ens havien compromès amb els ciutadans de Catalunya era utilitzar el reglament del Parlament de Catalunya, del 81.3, que diu que una llei, encara que no estigui per d'això, es pot sotmetre a aprovació directament. Mira, el govern de l'Estat, pel mecanisme que nosaltres vàrem fer servir en el Parlament de Catalunya, aquest sistema tan ràpid d'aprovar les coses, ha modificat la Constitució, ha modificat la Corona, ha modificat el Tribunal Constitucional, ha modificat el règim electoral general. Això és el que ha fet l'Estat. I de què ens van acusar? De que no fèiem cas de l'informe dels lletrats del Parlament de Catalunya i del Consell de Garanties. Us sona alguna cosa, això? De no fer cas dels lletrats d'un òrgan, per exemple, del Tribunal Constitucional o del Consejo de Estado? Us sona? Aquest és el tema. Nosaltres, la llei del referèndum, ens hagués agradat estar-la debatent com ho vam intentar durant 11 mesos. Però aquests que es queixen de que no se respecta les minories van anar al Tribunal Constitucional perquè ens bloquegés el que volia una majoria. Aquest és el tema. A mi l'episodi del 6, fixa que nosaltres vam estar callats allà, però va haver-hi el xou aquell que era bàsicament entre uns grups i la d'això. A mi l'episodi del 6 de setembre, evidentment que no ens va agradar a ningú. No ens vam agradar, però era dir, o sigui, que si no fem el que tu vols, muntaràs xou en el Parlament de Catalunya. Hem de fer això. Perquè fixa't, mireu els vídeos, Junts pel Sí, en aquest cas, va estar mirant el que deien, no, reconsideració, que facin la reconsideració, però ho vam fer pels conductes legals que ens anaven deixant. Però clar, nosaltres entenem que el Parlament de Catalunya, i aquí hi ha diputades i diputats, ha de poder parlar de tot. Quan això ho expliques a parlaments de fora no ho entenen, perquè la justícia, quan tu prens una resolució, actua ex post, i a tu t'ho deuen explicar. Tu votes una llei, es considera que aquesta llei tothom diu o no és legal o no és constitucional, etc. Doncs es presenta un recurs, hi ha els mecanismes, sempre actua ex post. Però és que clar, ens acabaran posant multes per dir no t'has saltat el semàfor vermell, però foties una cara de que te'l anaves a saltar, Estem aquí, Estem aquí. I si això s'imposa, el parlamentarisme, que és un dels pilars de la democràcia, salta, Sempre s'actuava post. El Parlament de Catalunya aprova un estatut i post, algú fa un recurs i llavors el Tribunal Constitucional decideix. Sempre post. Però esclar, tens avisos de fiscalia, no sé què, abans que els diputats votin. Això no passa a cap altre Parlament. I això el govern de l'Estat amb la prerrogativa, perquè el TC és automàtic, el govern de l'Estat què fa? Un ús i un abús d'això, el govern de l'Estat. I ara, com que amb el de la investidura no sabia com fer-ho, doncs ho va retorçar tot per dir no, és que ens saltarem el Consell d'Estat, l'informe dels lletrats de... Aquest és el tema. Els diputats no han de poder coartar la seva iniciativa legislativa per allò que deia de la por, de dir, perquè no hi ha res pitjor que la censura que l'autocensura. No hi ha res pitjor que la censura que l'autocensura. I per tant nosaltres no ens podem autocensurar abans que algú ens censuri.
Algú més, oi? Volia enraonar? Jo hauré de marxar perquè Jo també. em posaran una multa a la zona blava i no perquè em vegin la cara de que se'm passarà l'hora, sinó perquè Home, se saltes a m'haurà zona passat blava, l'hora tu de ho veritat veuràs i la multa estarà ben posada. Doncs queda un aquí i un aquí. Marxa, si vols. No. Fem-ho ràpid. I de nou, sisplau, no feu un discurs. Si heu d'expressar les vostres idees, breument, tots ho entendrem. Gràcies. La meva pregunta va dirigida pels familiars que a dia d'avui encara estan presos i és com estan ells, perquè s'ha parlat molt de com van estar abans. M'agradaria saber com se senten ells ara. Doncs quina gran pregunta que has fet. No, ostres, està bé, no?, preguntar això. Està bé, no? Com estan? Doncs que bé, no?, que ho preguntis. Jo és que, de fet, ells estan bé, tu els veus bé, però realment tu no saps si ells estan bé. Perquè quan tu estàs allà és una estona molt poca que tens i tu, per molt, igualment que tu encara no estiguis bé, tu has de fer veure que estàs bé perquè ell es pensi que estàs bé. I llavors, clar, jo crec que si, per exemple, nosaltres fem això, doncs ells estaran fent el mateix. Nosaltres, quan el meu pare el veig fort, l'última vegada el vaig veure molt bé, amb el cap estava molt ben posat, molt centrat, però clar, realment és 40 minuts en un mes, 2 hores que podem anar a veure'l. Jo no sé com està la resta del dia. Jo suposo que estan bé convençuts de que no han fet cap delicte, orgullosos del que han fet, que estan allà per fer la feina ben feta i és això. Jo crec i espero que estan bé i forts, però en el fons tampoc sabem com estan. Això és en el meu cas. Hola. Jo només vull dir 2 coses que ja vaig dir a un sopar de suport als presos i represaliats que van fer al restaurant Sant Bruniana, ja ho vaig dir allà, però ho torno a dir aquí. Hi ha 2 coses que diferencien, que poden fer la diferència dins de la presó, que són el suport que reben des de fora i la tranquil·litat de saber que no han fet res dolent. Llavors, aquestes 2 coses, afortunadament, les tenen totes dues, tots 4. Llavors, és una fortalesa que tenen ells, tant per la tranquil·litat de consciència com perquè saben que a fora tenen molt suport i això els dona molta força. Dit això, el mateix, jo no sé exactament com està ell, però el que sí que veig cada vegada que vaig allà és que la presó és molt dura. I vull dir, no només per les comunicacions, per la vida és totalment diferent allà, vull dir, és un altre món. És un altre món i és un món dur i és un món que, vull dir, no ho sé, crec que jo no m'ho puc imaginar. Llavors, tots podem ser forts, el meu pare i crec que tota la resta també ho són, però això no treu que no puguin veure les seves famílies, no saben el que passa. Ho saben a posteriori, però no estan connectats amb el món. Això tu sabràs millor. I ells segueixen allà. I una altra cosa. Jo crec que el meu pare, ara parlo pel meu pare, crec que ell està bé, crec que està fort, molt bé, però ell fins ara estava treballant sempre convençut que hi havia alguna cosa que podia fer per sortir de la presó. A partir de l'última interlocutòria del jutge, crec que i ha demostrat que no hi ha res que pugui fer per sortir de la presó. Llavors, jo crec que no he parlat amb ell després d'això, però suposo que dins seu deu haver canviat alguna cosa. I ja està. Sí, va per la dinàmica aquesta. Has de batallar una miqueta amb les mateixes contradiccions, tant les seves, que també el mateix, el Jordi Cuixart segueix fort com un roure, truca a casa i sembla que estigui... No, ell també ho ha d'intentar portar de la mateixa manera, més que res també pels avis, que clar, que també són, no? Que també fan anar molt al cap. Clar, però és el que deia la... Anna, perdoneu-me. Has de viure amb aquest sentiment contraposat de em sembla que no puc fer res per sortir d'aquí dins, però haig de fer el possible per sortir d'aquí dins. I això ho has de transmetre a tothom, a casa, a la tranquil·litat. Escolta, Pol, tu mira el Twitter, aviam com ho tens, i això els avis, vull dir que clar que... No?
I és complicat, és una sensació molt complicada, però que sí que l'hem de viure amb un somriure tenaç, és la nostra millor arma, sobretot en el nostre cas, aquest somriure tenaç, aquest que et vingui la gent a veure per donar-te ànims, però que siguis tu qui li doni ànims. A nosaltres ens passa amb el Jordi, anem als 40 minuts al locutori i és que t'aixeca els ànims ell. És que és ell qui t'aixeca els ànims, són 40 minuts de informació, i vinc aquí, allà, ara ve el voluntari que fa el tema de les entrades i sortides d'advocats, que de vegades coincideixen, clar. Però tu ho has de portar amb una fortalesa mental i física considerable, perquè ells també ho necessiten, això. Perquè si no, arriba el sentiment de culpa, i el sentiment de culpa és el que fa que un presidiari sigui molt dèbil i molt feble. Tenen un sentiment de culpa i porten una motxilla. Si quan truquen a casa o quan els vas a veure et veuen que estàs com una coca, aquest sentiment de culpa augmenta i els fa dèbils allà dins. A més són gent que sempre s'han dedicat al que s'han dedicat per una voluntat de servei públic. Si pateixen horrors per no poder participar, perquè els han tapat aquest dret també. Només dir que nosaltres quan vam sortir d'allà érem advocats no exercents i ens vam donar d'alta d'exercents per poder-los anar a visitar, perquè així ens vam comprometre i cada 2 o 3 setmanes, o a vegades la Laura diu escolta, o a vegades que hem parlat amb la teva mare, de dir escolta, a veure si els podeu anar a veure, d'això. Clar, són, a nivell de conviccions, les seves conviccions són tan profundes, són tan fortes que aguanten. És veritat que quan estàs a la presó tothom enganya a tothom, és a dir, com jo li deia que estava fantàsticament bé i elles em deien que estaven fantàsticament bé. Jo recordo una anècdota que em va destrossar molt, que és que el primer dia que ens veiem a través del vidre, jo ja vaig anar i dic, va Jordi, fes el valent, fes bé, estàs bé, de fet estàs bé, el que estàs és avorrit i enfastiguejat d'estar allà dins. I les vaig veure molt bé, i me'n vaig anar amb una tranquil·litat. I després un funcionari de presó em diu, qué duro es esto, ¿no? Dic, sí, pero bueno, las he visto bien. Diu, bueno, las has visto bien aquí dentro, pero fuera estaban llorando. Això és mentida, I em va dir això, clar. Bueno, jo, dius, no, i ara jo m'haig d'esperar. Dic, què deu passar? No, nosaltres amb els funcionaris de la presó no hem tingut cap problema, ho he dit sempre. Però aquest em va fer aquest comentari perquè penseu que després has d'esperar, com que s'havien de tornar cap a casa, em vaig haver d'esperar fins l'endemà a trucar, de dir, a veure si ha passat alguna cosa, perquè jugues amb això, a veure si t'ha passat alguna cosa, jo tinc els pares molt grans, a veure si ha passat alguna cosa, i els meus sogres, i no t'han dit res, saps aquest joc de... Però a nivell de fortalesa jo, en els Jordis i en en Quim i en l'Oriol Junqueras, quan els hem anat a veure, més quan hi vas com a advocat, ens hi passem 2 hores llargues, no és allò dels 40 minuts, i per tant hi ha moments de la conversa de tot, però la seva fortalesa és absolutament admirable. I és admirable per el que diu la Laura, perquè són gent de conviccions profundes. I una de les conviccions profundes és el seu pacifisme. No és que siguin pacífics, és que han militat en el pacifisme. Han militat en el pacifisme i per això encara tens aquella sensació de dir, escolta... Penseu que els que estan a l'exili la situació també és molt dura. Van marxar, poden marxar, no han tornat, això és casa seva, tenen les famílies també estroncades i el panorama també, home, sí, poden sortir, prendre's un cafè i la gent diu, mira quina diferència, però la veritat, no poder tornar a casa... El no retorn és un... I a més un no retorn temporal, vull dir que jo sempre... La franja és de 5 a 20 anys, 20 anys és una vida sencera, vull dir, i és un projecte de vida vital estroncat. I jo m'identifico molt també amb la sensació aquesta que comentaves tu, dius, t'has de fer el fort, no? Jo sempre ho comentem amb les famílies, que sempre hi ha el dia de baixón, que és o quan arribeu amb el taxi que veniu cap a Barcelona o quan jo agafo la nena, aterro a Barcelona i allà se'm cau el món, però em durà, el que diem, permetem la tristesa aquesta tarda, però després el dia següent t'aixeques i endavant, però que és legítima i que jo crec que la passem, la convivim i això ens passa als a la presó, als a l'exili i és un sentiment compartit, i per això també... Sí, hi havia una pregunta aquí, l'última. Una última pregunta, no? Sí, va, digues. Sí. Bé, soc una de les diputades de Junts per Catalunya. Hem vingut aquí amb algunes companyes diputades a donar suport al nostre company Jordi Turull, però sobretot a donar suport a tots els que esteu aquí. Volia que sapiguéssiu, crec que parlo en nom de les meves companyes, de les que estan aquí i de les que no hi són, que sapiguéssiu que nosaltres, de fet, els que estem aquí no havíem estat mai en política,
ens vam posar en política, vam fer una passa endavant quan hi havia el Jordi i el Josep encara a la presó, que va ser quan ens van trucar. Vam fer una passa endavant i no farem cap passa enrere. Al Parlament, des del Parlament, nosaltres lluitarem per defensar els drets civils, perquè això no va de política, no va del referèndum que parlava abans el company, va de drets i de llibertats, i va de democràcia. I això és el que estarem lluitant. I només volia agafar la paraula per dir-vos que quan parlava el Bernat de l'episodi del Miquel Icet al tren, penseu que nosaltres, a mi que em costa molt dissimular, això ho vivim cada dia als passadissos del Parlament, perquè nosaltres, des que ens vam constituir com a grup parlamentari, som allà cada dia treballant pel futur d'aquest país i treballant per la llibertat i el dret. I cada dia ens passa això a les passadissos. Hem optat per no saludar-los. Però cada dia estem allà. Però sobretot nosaltres som els menys importants. Aquí els importants sou vosaltres. Nus a la gola, ràbia a l'estómac de sentir-vos, però volia en representació dels meus companys i les meves companyes del Parlament dir-vos que estem amb vosaltres, que estem allà lluitant cada dia, que no ens oblidarem i que des del Parlament us donarem tot el suport. Anirem a Madrid, anirem on calgui, a Brussel·les, on calgui per defensar això. No tenim por, no ens fa por i volem tornar a ser una societat lliure. I per això us demanem que sentiu que estem tots junts, som una societat unida, som un poble unit i jo només vull acabar per donar-vos les gràcies i molts ànims. Gràcies a tots per venir, per aquesta estona tan llarga. Per mi ha estat molt revelador i espero que per vosaltres també. Recordeu el hashtag i, en fi, d'alguna manera la idea de l'acte era donar a conèixer aquesta associació i el que està fent i demanar les vostres aportacions, però també sentir els testimonis d'aquesta generació que s'ha trobat aquí. No sabem si faran política o no a la vida, però les seves vides són, alguns sí, però la vida de tota aquesta gent va començar a comptar endavant i enrere a partir d'aquests fets, i això es mereix un gran respecte. Moltes gràcies. Adéu.